Dissabte 3 de setembre, vespres. Sigueu amb nosaltres, Déu nostre, Senyor, veniu a ajudar-nos. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Aleluia. Himne. Déu, creador del que existeix i sobirà dels cels immens, que revestiu el jorn de llum i el vespre amb dolç adormiment, perquè el descans torni al treball, els nostres membres relaxats alleugin l'assentiment i calmi la gran margantor. Passat el jorn, agraïment, precs a l'inici de la nit, us cantem l'himne esperançat perquè ajudeu els pescadors. L'íntim del cor us cantin amb goig, la veu us lloi vibrant, se us lliuri tot el cast, amor, i a vos adori greu lament. Perquè en tancar el dia al nocturn, pel cim negrós, la tenebror sigui ignorada per la fe, i amb eixa fe espatlli la nit. De-nos-ho, Pare pietós, i vos, el Fill, al Pare igual que amb l'Esperit defensor, regneu pels segles sense fi. Amén. Salmòdia, antífona primera. Des de la sortida fins a la posta del sol, llueu el nom del Senyor. Salm 112. Servent del Senyor, llueu-lo, llueu el nom del Senyor. Sigui beneït el nom del Senyor, ara i per tots els segles, des de la sortida fins a la posta del sol, llueu el nom del Senyor. El Senyor és excels als ulls de tots els pobles, la seva glòria s'eleva més enllà del cel. Qui és com el Senyor el nostre Déu? Té molt amunt el seu tro, i des d'allí s'inclina per veure el cel i la terra. Aixeca de la pols els desvalguts, treu el pobre de la cendra, per asseure entre els poderosos del seu poble. La qui vivia estèril a casa la fa mare feliç amb els fills. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona primera. Des de la sortida fins a la posta del sol, llueu el nom del Senyor. Antífona segona. Invocant el nom de Déu, alçaré el calze per celebrar la salvació. Salm 115. Crec amb tot el cor, tot i que deia que en soc de dissortat, tot i que deia, veient-me perdut, els homes tots s'enganyen. Com podria retornar al Senyor tot el bé que m'ha fet? Invocant el seu nom, alçaré el calze per celebrar la salvació. Compliré les seves prometences, ho faré davant del poble. Al Senyor li doldria la mort dels qui l'estimen. Ah, Senyor, sóc el vostre servent, ho sóc des del dia que vaig néixer. Vos em trencàureu les cadenes. Us oferiré una víctima d'acció de gràcies, invocant el vostre nom. Compliré les meves prometences, ho faré davant del poble als atris de la casa del Senyor, al teu enmig Jerusalem. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona segona. Invocant el nom de Déu, alçaré el calze per celebrar la salvació. Antífona tercera. Jesucrist, el Senyor s'ha baixat, per això Déu l'ha exalçat per sempre. Càntic. Jesucrist, que era de condició divina, no es volia guardar gelosament la seva igualtat amb Déu, sinó que es va fer no res fins a prendre la condició d'esclau. Havent-se fet semblant als homes i començant de captenir-se com un home qualsevol, s'ha baixat i es feu obedient fins a acceptar la mort, una mort de creu. Per això Déu l'ha exalçat i li ha concedit aquell nom que està per damunt de tot altre nom, perquè tothom al cel, a la terra i sota la terra doblegui el genoll a nom de Jesús i tots els llavis reconeguin que Jesucrist és Senyor, a glòria de Déu. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi i ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona tercera. Jesucrist, el Senyor, s'ha baixat, per això Déu l'ha exalçat per sempre. Lectura breu.
Faig present el meu desig al Déu de la pau. Ell ha fet pujar d'entre els morts Jesús. Senyor nostre, l'ha constituït el gran pastor de les ovelles i ha sellellat amb la seva sang una aliança eterna. Que ell us assorteixi amb tota mena de bé perquè pugueu complir la seva voluntat, que ell mateix, per la Jesucrist, faci en nosaltres allò que li és plaer. A ell sigui donada la glòria dels segles. Amén. Responsori breu. Les nostres obres, Senyor, que en són de variades. Les nostres obres, Senyor, que en són de variades. Totes les heu fetes amb saviesa, que en són de variades. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, les obres, Senyor, que en són de variades. Càntic a Maria. Antífona. Si algú vol venir amb mi i no m'estima, més que la pròpia vida, no pot ser deixeble meu. Càntic. La meva ànima magnifica el Senyor, el meu esperit celebra Déu que em salva, perquè ha mirat la petitesa de la seva serventa. Des d'ara totes les generacions em diran benaurada, perquè el Totpoderós obra en mi meravelles. El seu nom és sant i l'amor que té als qui creuen en ell s'estén de generació en generació. Les obres del seu braç són potents, dispersa els homes de cor altiu, derroca els poderosos, assoli i alça els humils, omple de béns els pobres i els rics se'n tornen sense res. Ha protegit Israel, el seu servent, com ho havia promès als nostres pares. S'ha recordat del seu amor a Abraham i a la seva descendència per sempre. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Si algú vol venir amb mi i no m'estima, més que la pròpia vida, no pot ser deixeble meu. Pregàries. Recordem, germans, com Crist es compadí del poble famolenc i per ell veurà miracles, perquè l'estimava. Demanem-li, doncs, amb tot afecte, mostreu-nos, Senyor, el vostre amor. Reconeixem, Senyor, que de la vostra bondat provenen les gràcies que avui hem rebut. Que no retornin estèrils a vos, sinó que fructifiquin en un cor ben disposat. Vos que sou la llum i la salvació de tots els pobles, vetlleu pels missioners enviats per tot el món. Enceneu en ells el foc de l'esperit. Feu que tots treballem per conformar cada dia més el món al vostre pla creador, i així sota el vostre guiatge respondrem amb més generositats als postulats i necessitats més urgents del nostre temps. Vos, que sou el metge del cos i de l'ànima, alleugeu els malalts, assistiu als moribunds, visiteu-nos i conforteu-nos amb la vostra misericòrdia. Aquí es poden afegir altres intencions. Compteu els difunts entre els vostres benaurats inscrits al llibre de la vida. Units a Jesucrist, el nostre gran sacerdot, repetim la seva pregària tot dirigint-nos al Pare del cel. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia. Doneu-nos, Senyor, el dia d'avui. I perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem en la tentació, ans desllireu-nos de qualsevol mal. O Déu, que ens heu redimit i ens heu adoptat com a fills, mireu aquests fills que tant estimeu i concediu als qui creuen en Crist la llibertat veritable i l'herència eterna. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que en vos viu i regna, en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Amén. Que el Senyor ens beneixi i ens guardi de tot mal i ens dugui a la vida eterna. Amén. Sisplau, subscriu-te a aquest canal i dona like a aquest vídeo. Per a mi és d'una gran ajuda saber que hi ha algú a l'altre costat. Et desitjo una bona vesprada.